moltes gràcies per guardar la disciplina d'una manera alemanya, amb rigor. Ja s'anem acostant al final de la jornada d'avui. Esta serà l'última taula. A partir de lo que parlem ara se va anar convertint en una estona més divertida i més relaxada, però bueno, ens fa especialment il·lusió presentar-vos la taula d'avui per a parlar del tercer àmbit, de la tercera dimensió que discutíem en el València Vibrant i ara que 2015. Calleu-se un poquet, no? Bueno, anem a parlar del tercer àmbit, que és l'àmbit del lideratge, i ens fem una pregunta, que és qui lidera esta ciutat? I vos deixem amb Anna Baix, que vos presentarà els convidats que tenim ara. Molt bé. A veure què es veig. Bé, bona vesprada. Deia Saramago, que per cert ahir es va celebrar els 5 anys després de la seva mort, que hi ha 2 grans potències al món. Una als Estats Units i l'altra tu. De la primera gran potència, sí, en aquest fòrum, com vos podreu imaginar, ens importa un poc un rave. Però de la segona part d'aquesta sentència, del potencial de tots nosaltres, sí que ens interessa i molt perquè aquest potencial és el que s'ha d'aprofitar per a liderar la ciutat. Per a parlar precisament de lideratge hem volgut comptar esta vesprada amb 3 veus més que autoritzades en aquesta qüestió. La primera d'elles l'hem buscada al món acadèmic, a la universitat. Ell és Josep Vicent Boira, és professor de Geografia Urbana de la Universitat de València i és un expert en societat civil. També ens interessava un poc conèixer la veu de la cultura, representada esta vesprada en José Miguel García Cortés, és director de l'IBAM, actualment una de les institucions culturals més importants de la ciutat de València. I també ens interessava tindre la veu de l'experiència. Vaig a contar-vos una cosa, no s'ho aneu a creure, perquè la majoria de vosaltres no haureu nascut, però us conto un secret. Va haver un temps en què Rita Barberà no era alcaldessa de València. I concretament, entre 1979 i el 89 va ser ell, Ricard Pérez Casado, una persona que coneix molt bé les errades del passat i per això el seu testimoni es fa tan interessant perquè gràcies a ell ens pot ajudar molt a no repetir aquestes errades en el futur. Entrem ja en matèria. Què és això de liderar? Fàcil, liderar és, més o menys, manar. Així és que primera pregunta, qui mana en València? Qui comença? Vostè mateix. Jo volia fer un aclariment, amb permís d'Anna, per una cosa que he escoltat dir al meu amic, que és amic, Javier Mariscal. Primer, hi ha que recuperar la política. No se pot dir els polítics, desconfieu dels polítics. Jo crec que hi ha que desconfiar de determinats polítics, però altres mereixen tota la confiança i tenen l'oportunitat, a més, de no defraudar aquesta confiança. Jo soc dels que reclama el retorn de la política i front al descrèdit de la política, el crèdit de la política bona. Qui mana en València? Home, hi hauria 2 respostes. Manen els que tenen diners. Ho han fet al llarg de la història, el professor ho ha explicat molt bé en algun paper seu, i continuen fent-ho ara. Jo espero que no. Joan Fuster sempre em recorda directament: ves en compte en els del taulell perquè sempre acaben manant. Jo crec que si hi ha aquesta confiança en el retorn de la política, en el crèdit a la política, és possible que els qui
teòricament diuen que han manat sempre, després parlarem de la societat civil, els que han manat sempre tinguen el correctiu d'allò que hem volgut la majoria dels ciutadans. És a dir, que siga la ciutadania la que recupere l'espai de la ciutat i, per tant, la que mane. I me calle. Bueno, és una bona pregunta, perquè jo també la plantejaria un poc al revés. Jo sé qui no ha manat en la ciutat, jo sé qui no mana en la ciutat. Per tant, és més fàcil dir qui no mana en la ciutat que qui mana en la ciutat. Jo, per exemple, vinc d'un barri en el que no hem manat mai en la ciutat, almenys des de Vicente Blasco Ibáñez, que és el barri del Cabanyal i del Canyamelar, del Grau en general, de tota la façana marítima, que ha estat com marginada dels grans processos que han passat en la ciutat. La ciutat és molt curiós perquè la ciutat té una dinàmica que no només és política o és temporal, que és també espacial, i a mi això m'interessa més com a geògraf, és a dir, la importància de l'espai a l'hora de definir la ciutat i com el centre, les perifèries de la ciutat han jugat sempre papers determinants i com això en altres ciutats, com París o com en algunes altres, se veu molt bé en les novel·les, per exemple, sobre Barcelona, sobre París, aquesta dinàmica espacial que és molt interessant també per entendre com funciona una ciutat. En el cas nostre jo crec que també ha passat això i és evident que n'hi ha moltes coses que s'han centrat. Jo recordo ara la novel·la de Blasco Ibáñez, Flor de Mayo, que acaba d'una manera dramàtica, com acabaven quasi totes les novel·les de Blasco, i acaba, diguem-ne, una pescadora del Cabanyal amenaçava amb el puny en alt al Micalet de la ciutat, que estava allà lluny, després d'una tragèdia marítima que havia passat. Bé, això és molt interessant sobre aquesta relació entre perifèries, no només de classes subalternes, sinó també de perifèries urbanes, que és un tema molt interessant que caldria debatre més en profunditat si parlem de qui mana, qui condiciona, qui decideix la ciutat. Bueno, jo crec que no hem de parlar de qui mana realment, qui no mana, sempre que jo dic, tal vegada que voldria centralment qui ho hauria manar. Primer hauria manar un conjunt de sectors socials que deien no han tingut la possibilitat de fer sentir la seva veu. I des de luego jo ho ampliaria això molt, vull dir, no sols als sectors socials econòmicament desfavorits, sinó també als sectors socials bruts marginats. Vull dir, sentir les veus d'un muntó de la població d'homes, però també fonamentalment de les dones a la ciutat, que tenen molt a dir, però d'aquells sectors socials, d'aquells grups marginats que mai han tingut una veu i en la qual fer plantejar la seva visió de la ciutat. Moltes vegades diuen, molta gent parla d'una ciutat, per exemple, dient que parlem de València, però de quina València parlem? Vull dir, no és la mateixa València, millor de ningú de nosaltres tres, com millor comparar-te amb altra gent, no? Per exemple, una persona que està aturada, o una dona que té un nano i que està vivint com pot, i no sé què, o una persona que és immigrant, o una persona d'altre color diferent al nostre, o una opció sexual diferent a la nostra. Ciutats hi ha moltes ciutats al si d'aquesta ciutat, que haurien de ser capaços, i jo desitge, espere i estic convençut que la sensibilitat existeix, que aquest nou ajuntament serà sensible a totes aquestes veus i moltes altres. I això és l'important, intentar veure qui hauria de manar en aquesta ciutat. Ja tenim damunt la taula tres aspectes, qui mana, qui no mana i qui hauria de manar. I ara la pregunta és, però com ho fem? Com canviem aquesta tendència? Jo afegiria un element espacial que m'ha fet pensar boira maiques. L'espai de la ciutat. L'espai de la ciutat no és exactament del terme municipal de València. És una àrea metropolitana. És 1,5 milió de persones que es mouen tots els dies, que treballen, els que tenen feina, que han de compartir aquest espai perquè és un espai reduït, magnífic, per cert. Poques ciutats europees metropolitanes poden tindre tants quilòmetres de platja i un parc natural, o dos, dins de la seva ciutat. Però jo sí que recull el que diu Luis Miguel. La nova corporació, les noves corporacions, si parlem d'àrea metropolitana, tenen prou feina per davant. Però clar, li ho estic dient al director de l'IBAM, que també ne té per davant.
I crec que, per tant, que aquesta reflexió espaial ampliada és el marc on hauríem de treballar. I el segon marc, per a mi, ho he dit en cert entusiasme, és que per fi conec una gent que volen fer ciutat i país. I si fer ciutat i país, hi haurà ocasió més endavant segurament, vol dir comprometre's en un territori prou més ampli que el propi del terme municipal. Sí, en realitat, no de vegades, Ricard, puc contar que un dels primers llibres que jo tinc dedicat és la seva geografia i història, aquella geografia i història que vas escriure... Segle passat. Sí, seria això 1980, una cosa així, no? Jo estava estudiant encara i és un dels primers llibres, quan jo estava estudiant, dels primers llibres que tinc i per una circumstància familiar vaig poder tindre signat aquell llibre que conserve. I aquesta reflexió que ha fet Ricard jo crec que és essencial. Jo crec que quan ens preguntem i ara què, estem analitzant una dimensió temporal, és el temps. I ara què? Un cicle nou. I tots parlem d'un cicle, d'un temps nou, parlem d'una mena de cronopolítica, però no podem oblidar tampoc la geopolítica. I jo la trauria, sí, també. Necessitem un cicle nou, un temps nou, però necessitem també un espai nou. Aquesta idea que Ricard ha apuntat ja, a mi me sembla essencial. Si no proposem un mapa nou, un mapa, senzillament, un mapa territorial en el que la ciutat se desenvolupa, jo crec que no serà suficient parlar d'un temps, sinó que cal parlar també d'un espai. I en aquest sentit, jo crec que n'hi ha algunes assignatures pendents fonamentals. Una ja l'has comentat tu perfectament, que és l'àrea metropolitana. A Europa, com s'organitzen les coses són en city regions, no són en termes municipals. Sí, però quina seria llavors la fórmula adequada per a integrar a aquesta àrea metropolitana dins del govern municipal, de les decisions que es prenen? Aquesta és una qüestió tècnica, però és una qüestió que només tenim que eixir a veure com s'està fent en altres llocs. Però no me quedaria només en l'àrea metropolitana. L'altre dia se va fer una declaració de jo he puesto València en el mapa. Si de veritat se vol posar València en el mapa, se hauria de posar en el corredor mediterrani. I s'hauria de posar en una macroregió econòmica que és com funcionarà Europa en el futur. Per tant, en aquest sentit, recupere aquesta idea del mapa necessari que s'articularia, jo crec, en tres dimensions fonamentals, que és l'àrea metropolitana, el corredor mediterrani com a àmbit i després aquesta escala interna, que són els barris, que no cal perdre-los de vista. Aquesta idea d'un espai que acompanya un temps. Bueno, a mi m'agradaria incidir en un aspecte que és molt important. Tenint en compte, evidentment, tots els aspectes que s'han dit, jo crec que m'agradaria incidir en el que jo denomine la micropolítica. És a dir, la nova política, la nova ciutat, evidentment, té de canviar la macropolítica. Però, per favor, no s'oblidem de la micropolítica, de lo que canvia les nostres formes de vida quotidiana, diària, les nostres relacions amb les altres persones, els llenguatges simbòlics, metafòrics i no tan simbòlics ni tan metafòrics. Necessitem saber, notar, sentir que la nostra vida està canviant, evidentment, per a millor, que hi ha una sèrie de sectors que cada vegada tenen la possibilitat d'alçar la seva veu i de tindre un paper fonamental a la ciutat. De saber que, evidentment, és molt més fàcil continuar el que s'ha fet fins ara que inventar o construir nous mons. Però això estem, en un poc de paciència, en un poc de tranquil·litat, però anant en aquest sentit. Però, evidentment, tenim que notar que les petites coses, les coses que semblen insignificants, són tan grans. Això que denominaven alguns grups feministes, esa pequeña diferència que és tan gran. A mi ja no m'aprofita treballar per a un futur d'ací 50, 60 anys. Jo tenia que canviar-lo ara. La nostra vida té que ser diferent, més rica, més plural, més intensa, més alegre. Heu posat damunt la taula els barris, la micropolítica, i precisament d'això volia preguntar-vos quin és el paper que han de jugar per tindre veu i vot en la política municipal. Com poden participar? Jo crec que el professor Boira ho ha dit amb molta gràcia. No hi ha que fer grans invents. Basta mirar al voltant del nostre àmbit cultural, en aquest moment la Unió Europea, i veure que s'està en un moment de repensar
de repensar-la micro. És a dir, jo sempre he dit que a mi el que m'agrada és llegir els carrers de la ciutat. És a dir, i que no me posen entroperis, és a dir, que puga mirar i disfrutar de l'àmbit de la memòria, però també del present. Bé, doncs mira, les cartes de participació estan inventades per a alguna cosa. És a dir, són mecanismes que no substitueixen la representació política. Continuo pensant que la representació política és fonamental, però sí que permeten a la ciutadania fer arribar les seues exigències i que les institucions públiques retornen a aquesta ciutadania en els àmbits més reduïts, de barris, d'escala de districte, i algunes coses ja es poden fer. És que no hi ha que fer grans invents. Lerner, no me'n recordo ara com es diu la població brasileira, però va consultar el pressupost. És una cosa complicadíssima, però que es pot fer, perquè s'assignen les prioritats i diguem-ne que la ciutadania pot expressar quines prioritats té i quines vol. I és responsabilitat dels representants polítics prendre la decisió corresponent. No canviar la participació per la responsabilitat legítima i legal que tenen els representants polítics. Està inventat. Sí, bueno, en aquest sentit, jo posaria l'exemple, un exemple d'imatge de lo que jo crec que tots heu vist possiblement una pel·lícula que es diu Las banderas de nuestros padres. Jo diria que cal recuperar les banderes de nuestros barrios. Eixa idea de, per exemple, en Siena, que cada barri té una bandera, i això significa que n'hi ha una lleialtat al barri, però que la ciutat de Siena reconeix la pluralitat de la pròpia ciutat en aquesta conformació de diferents contrades, cadascuna amb la seva bandera i amb el seu orgull. Però en realitat després totes funcionen per explicar com és Siena. Jo crec que d'aquesta manera nosaltres hauríem de fer una cosa semblant en la ciutat. En altres casos hem vist les festes de Gràcia, per exemple, o les festes... En València les festes dels barris encara són molt desconegudes per a la resta de la ciutat. Jo posaria només dos exemples de dos festes, una que és més coneguda i que obligatòriament tinc que parlar, que és la Setmana Santa Marinera, que és evident que és una gran desconeguda per a la ciutat encara, com el ritme de l'espai i del temps canvia absolutament en els carrers del Cabanyal Canyamelar durant aquells dies i pareix que s'obri un escenari diferent i el temps s'atura i les coses canvien. I jo posaria un altre exemple d'una festa també molt desconeguda però que per altres circumstàncies he tingut oportunitat de viure, que és les festes de Sant Bult en el ple cor de la Xerea de la ciutat de València, desconegudíssimes, però possiblement des del segle XIII-XIV amb una imatge de les més antigues de la ciutat. La primera. I que són l'essència de la ciutat, però que no estan incorporades en aquest mainstream de com explicar la ciutat. Sí, jo molt senzillament, jo crec que, almenys per la nostra part, que correspon, jo crec que hi ha un debat ideològic i cultural fonamental. Hi ha una batalla o 1000 batalles en aquest aspecte que tenim que plantejar i que tenim que guanyar. Moltes vegades les hem deixat passar i tal vegada molt d'això passa per ahir, per recuperar determinades qüestions, per plantejar altres més contemporanis o més tal i anar lligant tots aquests tipus d'aspectes per a donar una visió més completa, més real, més rica de lo que és la nostra realitat o les nostres realitats. Les nostres. Una vegada que ja tenim més o menys una visió general del tema, no voldria desaprofitar que estem així amb tres autoritats, amb tres eminències, per a fer preguntes més específiques del camp de cadascú, per a veure què es pot aportar al tema que tractem avui. Comencem per tu. Un espai cultural del segle XXI, què pot fer per a transformar la ciutat, per a fer-la més atractiva? Si és que pot fer-ho. Jo crec que hauria de fer-ho, almenys intentar-ho. Jo crec que l'IBAM, d'entrada, tindrien que sentar algunes qüestions que són bàsiques i que jo crec que tothom sabem, però tal vegada s'han oblidat en els últims anys. D'entrada, l'IBAM és un museu públic. Això vol dir, ni més ni menys, que és un museu de tots els ciutadans i ciutadanes d'aquesta comunitat, d'aquest país. Això és bàsic, perquè a partir d'ahir depèn moltes altres qüestions. Vull dir, té que estar a l'abast, obert, té que ser un museu no sols transparent, sinó a plantejar una sèrie d'elements que aprofiten perquè la gent entenga una sèrie d'aspectes vinculats a l'art i la cultura. Jo crec que el que pot fer l'IBAM
és una cosa que és molt important. L'art, baix el meu punt de vista, no pot canviar la nostra existència així, no pot aconseguir treball per a ningú, per molt important que sigui la gent que està sense treball. No pot aconseguir determinades qüestions, però sí que pot fer-nos millors persones. Pot obrir les nostres ments, pot obrir les nostres sensacions, pot intentar que entenguem la riquesa d'aquest món, com hi ha moltes maneres de veure i d'entendre el món. Jo crec que això és fonamental, absolutament fonamental en tots els sentits. Per tant, canviar la vida en l'aspecte material no, però canviar la nostra vida, fer-la més rica, evidentment que sí. Jo crec que és un poder, per dir així, poder, que té l'art, que té la cultura en general, que és fonamental i que és bàsica. I en aquest sentit, el nou IBAM ja està fa uns mesos obert a aquest tipus de qüestions i incidint en aquest tipus d'aspectes. El museu té que ser un centre viu, té que, encara que siga metafòricament, però jo crec que aquestes qüestions són molt importants, encara que sigui simbòlicament, té que tirar el mur avall. I cuidao, que ningú entenga que estic dient que agafem d'això a trencar el mur, ni molt menys, però sí simbòlicament. Té que entrar l'aire. Un museu té que ser un centre viu, que estiga responent a un espai geogràfic determinat. Vivim a València, és una ciutat de la comunitat valenciana mediterrània en el segle XXI. Per sort o per desgràcia no estem ni a León, ni a Sevilla, ni a Bordeus. Estem a València. Tenim que entendre això i tenim que jugar el més local en el més global. Correcte. No podem plantejar ni una actitud xenòfoba, tancada, sense mirar més enllà de les torres de quart, ni una altra mirada que pensem que tot l'exterior, simplement perquè ve de fora, és molt millor que és el nostre. Jo crec que tenim que ser capaços de dir tot això. I moltes més coses. I què hi ha de la dependència política? Es pot acabar d'alguna manera? Les institucions podreu en algun moment fer alguna cosa per trencar en aquest... Jo crec que és una batalla molt important, i jo crec que en els últims anys s'ha aconseguit moltes coses. I en d'altres qüestions, perquè en aquesta ciutat, que moltes vegades sembla una ciutat conformista, ha hagut una sèrie de gent, ha hagut una sèrie d'associacions en els diferents camps que han lluitat molt clarament per això. Jo crec que, evidentment, tenim que lluitar perquè els responsables o les responsables polítics donen els mitjans necessaris per a que els centres culturals i artístics, entre altres, l'IBAM, perquè és possiblement el museu més important de tota la comunitat, tingués mitjans per a treballar, per a fer la seva col·lecció, per a fer el seu treball. Però els polítics tenen que entendre que tenen que ser professionals, persones escollides per jurats independents, vinculats al món de l'art i la cultura, els que tenen que dirigir els centres. Cuidado, i si s'equivoquen, se canvien. Estan per 4 anys, per 6 anys, com és el meu cas, pel temps que sigui. Si no estem d'acord, es canvia. No faltaria més, però se té que deixar la gent treballar. Siga en un museu, siga en un teatre, siga en una biblioteca, siga on siga. Els centres culturals, artístics, tenen que estar en mans dels professionals. Els criteris tenen que ser criteris professionals i que les discussions tenen que ser discutides d'aquest tipus. Això no vol dir que estiguem d'acord en tot. A mi m'agradaria, per exemple, que ara estiguem discutint, per exemple, sobre, això és propaganda, però bueno, sobre una col·lecció magnífica que té l'IBAM en aquests moments de la seva col·lecció, Construyendo Nuevos Mundos, 1914-45, una de les millors col·leccions que hi ha a Espanya. I no l'ha feta jo, que acaba d'arribar. I aquesta col·lecció s'ha fet en els últims 26 anys. Vull dir, però jo crec que és magnífica. Tant de bo que en aquesta ciutat estiguem discutint sobre aquesta exposició i no sobre altres qüestions que són que són més sorolloses però menys importants. Això seria fonamental. Però jo crec que els polítics tenen que donar un pas endarrere de tot això. En concret, en l'IBAM no pot ser ni un dia més. Avui hem fet l'últim Consell Rector d'una etapa anterior, espero que sigui l'últim, i que el proper Consell Rector sigui un Consell Rector de l'IBAM triat amb persones provenents de l'art i la cultura, persones qualificades, persones que poden aportar, suggerir, dir i criticar, si és necessari, el que el museu estigui fent. No sé si voleu apuntar alguna cosa més. Jo volia fer-li una matisació al director de l'IBAM. I l'he fet al principi, en la primera intervenció meva. Compte amb tanta prevenció amb la política. La política, jo comprenc molt bé, si me permeteu, jo sóc un indignat del que s'ha fet en àmbit polític en els últims anys, però sóc un convençut
de que res sense llibertat i res sense política. I la cultura és llibertat. I la cultura és l'oportunitat d'igualar a la ciutadania davant d'un bé que el fa més lliure. Els que venim d'un origen tan humil ho resumíem d'una manera. Jo vull paper Canson per a tots i llapiceres de colors per a tots. I crec que l'esforç polític deu consistir bàsicament, i ja tens molt bé les teves paraules, en proporcionar els mitjans i els instruments i deixar-los en mans dels qui saben usar-los. I això, en algun moment, en la política d'esta ciutat, s'ha fet en l'IBAM i s'ha fet en la música i s'ha fet en els jardins. I llavors dic reivindicar un poc la política perquè la mala política n'hem tingut suficient. Però no tindré liquidar aquesta mala política i exigir dels responsables polítics que posen els instruments al servei dels professionals i els professionals que ho posen al servei de tots, com és lògic. Era la matisació. No, però totalment d'acord. I perdona, un segon. Quan deia això, era majoritàriament la presència de professionals. Evidentment, jo crec que també els polítics tenen que estar presents, evidentment, perquè les coses tenen la responsabilitat de fer una política cultural determinada o una altra. Però aquesta seria la diferència. Passem d'una època en la qual tot ha estat controlat, dirigit, empresonat, etc., a una època en la qual les persones que sàpiguen, que es consideren professionals, cadascuna en el seu sector, tenen la direcció d'això. Evidentment, acompanyats dels polítics. No sé si vols afegir alguna cosa més o passem ja a la geografia. No, jo voldria només... Jo comprenc un poc la posició de Ricard, clar, en aquest sentit de reivindicació de la política, i la compartís totalment, en el sentit que la relació entre política i ciutat és tan evident com que bé, el nom de política i polis és exactament el mateix, igual que civisme i quívitas també, i urbanitat i urbs. Vull dir, no és casual que totes aquestes coses provinguen de la paraula per a definir la ciutat, no? Però faria un poc la idea de que és la política la que ha de demanar la independència de la cultura, no al revés. És a dir, és la pròpia política la que ha de donar aquest pas de... Es trobaria millor, es trobaria més còmoda, efectivament, si no tinguera que carregar amb les decisions d'aquest estil. Per tant, moltes vegades no és la cultura la que ha de demanar la independència de la política, sinó la pròpia política dir, escolteu, dona un pas arrere, efectivament, m'allibere d'aquesta càrrega que no és la meua i me dedique a fer unes altres coses que són les que has de fer. Mira, com a anècdota brevíssima, quan vàrem fer el Palau de la Música, l'única condició que li vaig posar a l'arquitecte és que sonara. Tot el més ja m'era indiferent com a polític, l'únic que volia és que sonara i servira. Ara sí que passem a la geografia. Com tracta la geografia la ciutat de València? En quina posició la situa? Una al país, una altra a l'estat espanyol i una altra a Europa. Sí. Això és un tema que s'enllaça en la primera intervenció que jo he fet, que jo crec que és essencial. N'hi ha que fer una bona lectura del mapa, perquè moltes vegades se sol parlar de València creus endins, però és que el terme municipal, jo crec que ha limitat excessivament el treball de qui ha governat la ciutat o s'ha centrat només en una escala. En geografia nosaltres sabem molt bé que la combinació d'escales és essencial i que aquesta combinació entre lo local i lo global o entre la micro i la macro serà el que va definir els pròxims anys. Aleshores, jo crec que faria una bona lectura en quin mapa es troba. La localització de la ciutat és essencial i en aquest sentit és fonamental aquestes escales que jo havia comentat abans. Des de l'escala suburbana, en el sentit de l'escala interior, que ja hem parlat dels barris, però després n'hi ha aquests tres que tu molt bé, molt intuïtivament has citat, que és l'escala metropolitana, l'escala del sistema de ciutats. La vertebració del territori valencià se farà sobre les ciutats o no se farà? I això és un fet evidentíssim. No s'ha explorat mai vertebrar el país
ja no amb Canal 9, amb les cultures, vertebrar-lo amb el sistema urbà, que també seria una manera de vertebrar el territori, i després continue, i això és ja una marca de la casa, ja el tema del corredor mediterrani, que a mi me sembla que és un cas paradigmàtic. Mira, jo posaria l'últim exemple que jo conec d'aliança territorial per això, és un eix que ara s'està dibuixant entre Gènova i Rotterdam, es diu el Code 24 i és una aliança regional per afavorir un corredor de transport entre Gènova, entre una ciutat tan important com Gènova i una altra com Rotterdam. Si no espavilem, eixe o l'Adriàtic o el del Pireu en Grècia ens llevaran qualsevol potencialitat associada al corredor mediterrani i, per tant, moltes vegades a la vida quotidiana de les persones. Moltes vegades uno pensa que el corredor mediterrani no li afecta, però li afecta molt, perquè és la nova geografia productiva que s'està dibuixant. Jo volia afegir ahir una hipòtesi que podria ser discutida, que és la competència cooperativa. És a dir, té terror el port de Barcelona, el port de València. No, mira, escolta, anem a fer possible unir-los, per exemple, en el corredor mediterrani, i després el millor gestor s'endurà el gat a l'aigua. El que gestiona millor s'ho quedarà. Ara, si no tens l'instrument, en aquest cas el corredor mediterrani, la possibilitat de ser derrotats és quasi absoluta. Jo tinc molta por. Continuem ara, anem a parlar un poc de política, va. Podria dir-se que estem davant d'una segona transició? Perquè, no sé, voldria preguntar-te què té a veure la València dels 80 amb l'actual. De moment trobem certs paral·lelismes, hem vist a la gent eixir al carrer amb moltíssimes ganes de canvi, amb moltíssima il·lusió. I un nivell d'atur considerable, com en 1980 també, per cert, i en menys cobertures. N'hi ha diferències substancials. Aquesta població és dinàmica. Per exemple, està millor instruïda. Han tingut accés als estudis en dificultat, en beques. Hem escoltat aquí els que se n'han anat i volen tornar, etc. Això és molt diferent. Algunes histèries també han desaparegut i noves amenaces també en tenim. Per exemple, els jubilats que jo tenia en 1980 eren jubilats republicans, derrotats d'una guerra civil, per exemple, i tenien un nivell d'exigència molt alt, però un nivell de solidaritat enorme. Els jubilats d'ara, com jo, som educats en l'escola franquista i en un règim que feia del favor, no vull amenaçar el senyor alcalde i els seus regidors, allò de dame algo. No. Estos van en el sentit de permanència d'hàbits franquistes. Llavors, altres elements han desaparegut, almenys provisionalment. És a dir, els senyors que intentaren assaltar l'Ajuntament el 9 d'octubre de 1979, ara crec que són directius de Falles. Era un diputat del Partit Popular. Sí, que ho tenim fotografiat, un tio i jo el tenim fotografiat. El teníem fotografiat. Ells ja no estan. Els dels Sabres, que ens dedicaren una nit llarga en 1981, ara fan missions internacionals de pau. I a més tenen pocs reclutes, perquè ningú no volgué anar a la mili i ara no tenen a vegades ni com moure un barco, perquè no tenen oficials però no tenen mariners. És a dir, que canvis moltíssims. I, afortunadament, construir des d'ara, jo els anticipe que van a tindre dificultats, perquè un règim de 24 anys també són molts anys. També són molts anys. I el meu amic Sorribes sempre me deia el parèntesis d'esquerres, jo diria no, el parèntesis democràtic, simplement, perquè després hem tingut un règim i per no comprometre'l ho ha decidit molt bé, decidien què havien de fer de manera autoritària sense fer cas a ningú criteri ni professional ni de responsabilitat política. Per tant, jo tinc una part molt optimista
que és la societat és nova, l'ambient pot ser d'altíssima receptivitat i les complicacions van a ser considerables, i no només per les que he dit, sinó que, a més, el desmuntatge de l'administració més pròxima al ciutadà, la més solidària en els moments de crisi, que l'administració local, els dos últims governs s'han encarregat de destrossar-ho, de destrossar els recursos d'aquestes administracions locals, que és quan n'hi ha crisi, és l'única solidaritat. En el teu barri, un simple parc per a xiquets. Això és un element de solidaritat. I quan hi ha riquesa, la capacitat d'estimular-la. I aquestes dues coses, el govern des de 2011 a ara ha fet un autèntic desmuntatge sistemàtic. El vostre balanç és semblant? Sí, jo no podria afegir més del que ja ha comentat Ricard des del punt de vista del protagonisme en aquesta primera transició, que jo vaig veure des de la barrera, però sí que afegiria algun element, diguem-ne, no te dic de més optimisme, però d'una certa alegria en la situació diferencial, que jo crec que són algunes infraestructures. Jo crec que tu quan arribares jo recordo sempre que n'hi ha moltes coses que... La cadena. Exactament, que n'hi havia coses que estaves afonant els diners, però no en el sentit d'afonar-los per a fer el clavegueram d'una ciutat, no? N'hi ha coses que ja estan fetes, i n'hi ha algunes que estan fetes en la superestructura, però que no estan mal fetes, potser estan mal col·locades en les peces. Jo crec que el problema de la ciutat de València és com reorganitzar-la. Jo crec que és una tasca essencial. O sigui, tu tens que agafar la ciutat i dir, bueno, doncs ara com la recol·loque, com la reorganitze per a treure'n més profit. Perquè n'hi ha algunes peces que són molt interessants però que potser no estan en el lloc o no estan ben treballades. Jo parlaria, per exemple, de la Marina, de la Dàrsena. Jo recordo haver anat a la Dàrsena de xicotet i d'haver passat aquella tanca que n'hi havia i entraves un poc per ahir per la duana i tot això, i ara és totalment diferent. Tu vas per allí, vas passejant, però jo crec que això necessita una reorientació. I jo crec que n'hi ha tantes coses en la ciutat de València que necessiten una reorganització. És com agafar les peces d'un trencaclosques i tornar-les a situar. Voldria que parlarem d'una peça també molt important, que en la primera pregunta ja l'ha apuntat Ricard quan li ha preguntat qui mana en València, ha dit qui té diners. Els que tenen diners, els grans empresaris, què fan per a millorar la ciutat o què poden fer? Bueno, jo, si me permeteu, voldria continuar l'anterior, no per no fer-te cas, sinó perquè... No, a mi m'agradaria, jo estic completament d'acord, o quasi completament d'acord en el que estic dient, simplement incidir en altres aspectes per completar el puzzle. Jo crec que els veïns i les veïnes d'aquesta ciutat, parlem del meu punt de vista, evidentment, no ens fan por les dificultats. Jo crec que el problema d'ara no és que saber que possiblement no es té els diners o no es té les condicions per fer moltes coses que estic convençut que al nou Ajuntament li agradaria fer. Jo crec que el més important de tot és sentir-te part d'un projecte, sentir-te part d'un projecte il·lusionador, nou, de canvi. I jo crec que és fonamental que hi hagi un projecte global de ciutat, que hi hagi un projecte cultural i artístic. Però un projecte vol dir un projecte global. Així, jo crec que una de les pitjors errades, de les qüestions més letals per a aquesta ciutat i en el món de l'art i la cultura, és que no hi havia cap projecte, cap en absolut. Parle com a veí de la ciutat i com a director de l'IBAM. No hi havia cap projecte, no se sabia, no se tenia ni idea què era allò ni què es hauria de fer. Per això no se sabia ni què havia de comprar, ni a qui havia de exposar, ni res. S'exposava el que sortia, perquè era amic, perquè no era amic, però no hi havia un projecte. I això és el que necessitem. Necessitem un projecte de ciutat, un projecte de ciutat que compte amb tots i amb totes, que ens il·lusione, que estiguem disposats a treballar per ell. A mi, el problema pitjor que me puc trobar en el proper conseller o consellera de Cultura no és que em diga, mira, José Miguel, m'agradaria, però no puc donar-vos els diners que necessiteu. El que més me preocuparia és no trobar el seu alè darrere la meva esquena, recolzant, impulsant, plantejant, dient, lluitant, organitzant
artística i culturalment la ciutat. I això seria, per al meu punt de vista, la major errada. Si això ho aconseguim, podem aguantar. Hem aguantat 24 anys. Podem aguantar. Podem tirar endavant. Però no podem tirar endavant més temps sense el respecte, sense la il·lusió, sense el recolzament. Sí, no, jo estava pensant... Quan estaves parlant del projecte, jo recordava una anècdota que no té tampoc massa importància, que és l'altre dia passejava un diumenge de matí prop de les Drassanes de València. Les Drassanes de València a les 11 del matí no hi havia ningú a les Drassanes de València. I això és una cosa estranyíssima. Vull dir, això no hi havia ni un turista, ni un valencià. I les Drassanes de València, suposo que les coneixeu, i si no, cal conèixer-les. Són aquelles 5 naus, possiblement un espai, possiblement alguns diuen que és l'edifici més antic de València, en el sentit de l'edifici gòtic més antic de València, en el seu origen, i era un espai que a les 11 del matí no hi havia ningú, allò estava com tancat, estava allí una cosa... Era un luxe asiàtic perdut, no? I d'alguna manera, i no vull tampoc criticar el contingut... Sí, vaig a criticar-lo. Vaig a criticar. Sí, perquè aquestes coses n'hi ha que fer-les, perquè jo recorde, i tinc la fotografia per ahir, el que s'estava exposant eren els treballs dels alumnes d'un màster. Amb tot el respecte per als alumnes d'aquest màster, que no diré quin és, això no ho dic, però sí que era un màster, amb tot el respecte, possiblement les Drassanes no siguen l'espai idoni per a que s'exposen aquests treballs, sinó que ahir hauria d'haver un projecte. I aquest projecte de les Drassanes que pot lligar amb aquesta idea, les Drassanes ja estan recuperades, només li tens que donar un ús que potser ha d'estar en relació amb la Dàrsena, amb el Bord, el Grau, el Cabanyal, hi ha coses allí que cal reorganitzar i és tan evident això que trobe que, per exemple, més enllà de l'IBAM, les Drassanes és un clar exemple d'indeterminació d'usos i de mal ús, fins i tot, d'aquest espai. I afegís, i el que ens costa de recuperar. Després que un il·lustre antecessor va posar-li davant de les Drassanes edificis de 10 altures, en lloc de deixar-les damunt de la mar. Perdona. Anem a continuar. No voldria que acabarem sense comentar. Com sabeu, València Vibrant ha fet un estudi ad hoc per a aquesta jornada i voldria, és molt complet, però m'agradaria comentar algunes dades perquè són molt significatives. En teoria les tenim així, jo tinc molt males experiències en això, vaig a intentar-ho, i si no es veu el que hauria de veure's, jo us ho conto igualment. A veure, haurem de passar tots primer ahí. que res, anem a parlar del capital social dels vibrants, que això vol dir, més o menys, la capacitat que tenim per a relacionar-se. El 86,2% dels vibrants enquestats participen en algun tipus d'organització cívica. Les associacions on un major número de persones participen són les de caràcter professional, seguides de les organitzacions culturals i les que promouen la defensa dels drets humans i el desenvolupament, un 86,2%. Anem a seguir. No, anem a passar-ho. Esta no m'agrada. Veus, ja anem mal. Continue. Una altra xifra. El 92% dels vibrants han realitzat alguna activitat associativa en els últims 12 mesos. Per ordre, les activitats que han realitzat un major nombre de persones són donar o recaptar diners per a alguna causa social o política, el 24%, participar en alguna trobada pública a la ciutat per discutir sobre temes locals, 23%, i treballar de voluntari un 19%. La xifra global és 92%. Així estem... A veure... Vale, passe d'això ja. Ja vos havia dit. I després, per últim, tenim la capacitat d'influència i la xarxa relacional, la capacitat per a influir de les persones enquestades. En resposta a la pregunta, quina influència creus que gent com tu pot tenir a l'hora de fer de la ciutat de València un lloc millor per a viure, el 75% de les persones enquestades consideren que tenen capacitat d'influència a l'entorn. De nou, un 75%. Què passa? Aquestes xifres, les anteriors, tan positives, topeten amb unes altres que són
demoledores. I és que la valoració del paper de l'administració i les polítiques públiques és molt baix en tots els casos i especialment pel que fa a la transparència i la participació ciutadana en els processos de decisió. Les puntuacions són la valoració que s'han donat. La transparència i participació en la presa de decisions, un 1,64. La confiança i credibilitat dels líders polítics, 2,48. La representació dels meus interessos per part dels líders polítics, 2,51. I dels meus no, dels enquestats. La resposta de l'Ajuntament als problemes quotidians, un 2,71. Estem parlant d'una valoració sobre 10. Així que ha passat el resum, molt de potencial, molt desaprofitat i una valoració d'una administració nefasta. Però jo crec que és una conseqüència lògica. El règim ha dut a aquesta decepció. I justament, i ahir vull apuntar-me a l'optimisme de la raó, és la feina que tenim tots, els responsables polítics, no cal dir-ho, però també la ciutadania. Ens hem d'implicar, I és lògic que un règim que ha portat a la decepció, al desordre, al caos, si arrepleguen les dues vostres expressions, de política cultural, no, l'últim que passava per allí. La Marina Real anàvem a fer competicions de vela tota la vida, n'hem fet una o dos. I no tenim museu marítim. I no tenim museu marítim i tenim unes drassanes buides. És a dir, això no cal inventar-ho, cal reestructurar-ho i refer-ho. És a dir, quan vàrem tindre la intenció de fer un jardí del Túria, obedíem, primer, a una reivindicació social. Dos, ho vàrem fer quan ho vàrem poder i de la manera que poguérem. I tres, sí que invitàrem als dos costats del riu a fer coses. L'IBAM no està ahí per casualitat i el Palau de la Música tampoc, sinó que es volia tindre un element estructurant en la ciutat i on els accessos a fonts de cultura, hi havia un altre museu magnífic també, el Sant Piu V, és a dir, posar-ho junt. A lo millor és qüestió només no de gastar molts diners, sinó de pensar què fem. I si no podem comprar més peces, doncs ne comprarem menys. Però que la ciutadania no pot admetre's, boira, que en les drassanes de València no n'hi haguera ningú. No pot ser. I que no n'hi hagi en la ciutat de València un museu marítim. I que no s'haguera aprofitat el dispendi, i dona testimoni en primera persona, el dispendi de la Copa de l'Amèrica, per lo menys per haver fet un museu marítim. Diu, ja que ens gastem 400, doncs 410. I tindríem aquesta vocació de la València integrada, que alguns llevarem els obstacles, perquè és que heu viscut com a meva família. A l'altre costat de les vies del tren se'n recordaran el que significava partir la ciutat en dos. És a dir, que se poden fer, si algú o alguna ha pensat que no sóc optimista, predique l'optimisme de la raó, perquè com que tenim la raó, el que hem de fer és aplicar-la per a fer possible els canvis que tots junts haurem de fer. Ara, hem de ser còmplices, els ciutadans. No els podem deixar a soles, els responsables polítics. Hem de ser còmplices. Sense els crits i la histèria que hi hagué, per exemple, en 1979, 80, 81. No, raonablement com una societat i una democràcia madura que ja ho som i que volem seguir sent-ho. I aquesta complicitat a mi me pareix bàsica. Les dades a mi no m'han alegrat el més mínim quan les heu enviat, perquè demostren no diria un desencís, sinó un desenteniment de la ciutadania. Diu, no me fie, però jo ho atribuïsc a no me fie ahir. Avui puc tindre confiança. Avui puc tindre confiança. Sí, és a dir que l'enquesta estava feta prèviament al canvi Sí, per això. Sí, en aquest sentit, a mi les dades me semblen molt indicatives també d'una altra cosa que a mi em preocupa molt,
sobretot a l'observar el que està passant en altres ciutats. En Florència, per exemple, estan molt preocupats perquè estan desapareixent els cossos intermedis d'una ciutat. I això me sembla molt perillós per a la vida urbana. Florència és una ciutat en què entre Palazzo Vecchio i la gent del carrer sempre n'hi havia molt de cos intermedi, d'allò que diríem part del... Podem dir-li societat civil, però moltes vegades la societat civil, la paraula se queda un poc curta. Són els cossos intermedis d'una societat, que són molt importants per a donar-li robustesa, per a donar-li musculatura a una ciutat. Això dels cossos intermedis està desapareixent a passos forçats en Itàlia, per exemple, i estan molt preocupats per això, perquè antigament allà l'alcalde, que per cert era el Matteo Renzi, l'alcalde guanyava la seva respectabilitat justament perquè treballava de manera independent d'aixòs cossos intermedis, deixava treballar els cossos intermedis que estaven en perenne dialèctica entre ells, i ara estan desapareixent. Jo crec que una de les feines que la societat valenciana i la societat de la ciutat hauria de fer és enrobustir estos cossos intermedis. I, per exemple, València Vibrant és un clar exemple de cos intermedi. Junt amb altres, per exemple, des de les associacions de veïns, la Cambra de Comerç, la Societat d'Artigianato, que dirien els italians, aquelles coses que no són ben bé societat civil estrictament, però que també ho són, els clubs d'encuentro, el Club de Jaime I, la Real Sociedad Económica de Amigos del País, n'hi ha tantes coses d'estos cossos intermedis que me sembla que seria un error deixar-los morir. Ja per acabar, preguntem, per favor. Els amics de l'Ivan. Exactament. Bueno, per cert, he portat butlletines per si voleu apuntar-vos. Ara és l'oportunitat. No estava preparat, això. No, bueno, jo crec que hi ha un fet que a mi me sembla molt important i és veritat, jo crec que tots, m'incluïs jo primer, normalment tendem a dir que les responsabilitats, les culpabilitats són dels altres. Nosaltres mai cometem errors, sempre ho fem tot bé, sempre és culpa dels altres. Jo crec que tenim que assolir també que nosaltres també som responsables de les coses que surten mal i les coses que surten bé. És a dir, si hem tingut 24 anys d'un determinat govern, és possiblement per culpa de tots i de totes. Vull dir, no podem dir tal, possiblement no hem fet el suficient, o possiblement hem mirat cap a l'altre costat, o possiblement estàvem cansats. Raons n'hi ha 1000, evidentment. Jo crec que tenim que ser corresponsables de les situacions, però també és veritat que es té que donar oportunitat per a que la gent sigui corresponsable, crear els mitjans, les formes, les xarxes que facin possible la participació, la col·laboració, la integració, etc. Clar, no es pot demanar responsabilitat a la gent que sols se li demana la seva opinió, si es pot dir opinió, cada 4 anys. Si són capaços d'oferir, de generar processos d'intervenció, de participació, de col·laboració, possiblement la gent cada vegada més, a poc a poc, se sent també corresponsable d'allò que està fent, de lo que està fent bé i el que està fent malament, i siguem capaços d'intentar solucionar-ho. Jo no crec que totes les coses es puguen fer bé, tots s'equivoquem, tots clavem la pota moltes vegades. El problema és la intenció, el que vols fer, el que vols construir, el projecte i el plan que tens, i a partir d'ahí ja veurem. Molt bé, estem parlant tota l'estona de liderar, de participar, doncs volem predicar amb l'exemple. A participar s'ha dit. Teniu ahí. Nosaltres ara contestem. Nosaltres hem acabat. Sí, una prèvia. Suposa que la taula es deia qui lidera la meua ciutat. I de sobte vos heu clavat en parlar de qui mana a la ciutat. No és el mateix. No. Lidera la ciutat el que millor sap llegir en un moment donat què és el que la ciutat està demanant. I després, quan perd la capacitat de llegir, mana. Canvia la capacitat de lideratge per l'ordre i mano. Aleshores, jo el que reclamaria, no tant a la taula, perquè ho han explicat molt bé els professors Boira i Pérez Casado en quant a la lectura de la ciutat, jo demanaria a la resta dels polítics que estan així a la sala és que tinguin la capacitat de llegir la història, perquè en algun, siguem humils, en algun moment donat
les forces conservadores han sabut llegir la ciutat i per això en algun moment han liderat la ciutat. Després pergueren aquesta capacitat. A les forces progressistes ha passat el mateix. L'alcalde Pérez Casado va saber llegir perfectament la ciutat en els anys finals dels 70 i els 80 i liderava perfectament la ciutat en aquest moment. El que demanaria als polítics que estan ara a l'abast del poder és que sàpien llegir la ciutat per a liderar-la i nomenar i que sàpien retirar-se quan siguin incapaços de llegir i se n'adonen que comencen a manar. Jo, en la distinció entre lideratge i manar, he d'estar necessàriament d'acord des del punt de vista intel·lectual, però podria gastar una broma. A lo millor l'única societat civil valenciana que va des de Vinaròs a Elx és Mercadona. O sigui que també en compte. I dos, crec que les eleccions foren fa 2 setmanes, no? Jo demanaria un poc de temps. Un poc de temps perquè hi ha cultures polítiques. El professor Boira n'ha citat una, jo anava a citar Venècia. Venècia tenen un drama ara perquè no hi viu ningú. Està tot ple de gent però són tots turistes. No n'hi ha venecians i això és un drama. I els cossos intermitjos són l'estabilitat de les ciutats. És ahí on se pot crear els lideratges, on se pot arribar a participar en tots aquests cossos intermitjos d'una societat. A mi, de les dades que ha presentat Anna Valls, el que ja ens les envia per el correu electrònic, el que m'alarma és aquesta desafecció que espera que el nou lideratge polític nascut de les eleccions del 24 de maig recupere i ens entusiasme. Als més majors, ja va dir, no sé quin idiota va dir allò que és de més de 35 anys, jo me vaig sentir ofendidíssim, perquè en tinc el doble. Servim tots, la més jove, el més jove i el més vell. Tenim activistes en Europa que tenen més de 90 anys, bueno, un ha mort, va fer un llibre seu, que clar, més de 90 anys no és el que desitja algun ministre del govern d'Espanya, que és que durem massa i el que hauríem de fer és morir-nos. No, vull dir que a tota Europa n'hi ha de gent molt jove i de gent molt gran que se preocupa per les ciutats i n'hi ha una discussió també en l'àmbit intel·lectual i acadèmic perquè si el País Valencià és el país de les ciutats, Europa és el continent de les ciutats. És el creador de l'estructura urbana més potent del món i més eficient. I a més, si passes de nit no veus les fronteres, no veus llums. I al voltant de cada gran conurbació europea sempre n'hi ha un país. Milán és la Lombardia, Lyon és la vall del Roine, Frankfurt és el cor d'Alemanya, etc. Això me clava en el camp de boira i me calla enseguida. El que sí que dic és que ens han de complicar la vida i ens l'hem de complicar. No podem delegar en la representació política el que són responsabilitats socials. L'ús de la ciutat és de tots. Quan se parla d'un instrument de planificació, per exemple, si no n'hi ha una coincidència de tots, és a dir, tots vol dir els usuaris, que som tots, els propietaris del sòl, els promotors de vivendes, els actors culturals, és a dir, hem d'opinar tots i ser còmplices. Si no, no se funciona. S'acaba en el ordeno y mando, que és el contrari de la democràcia. Bé, estava jo. Agrair als 3 participants la xerrada que heu fet esta vesprada i després la meva pregunta és prou breu, va llançada a tots 3. El que estàvem parlant tant de l'espai geogràfic, de la ciutat, fer la ciutat com un recurs educatiu, és a dir, poder oferir a la ciutadania
una educació que estiga a l'abast de tot, tipus els museus que no siguin contenidors, sinó que siguin contenidors en continguts, que es pugui aprofitar de tot, al igual que el Palau o el que estàvem parlant no sols esta vesprada, sinó al llarg de tot el dia el problema de les drassanes. Què fem amb elles? Poder-les tindre de contingut i contingut bo. Hem dit un màster que s'ha pogut fer allí, exposicions, se podrà utilitzar, però donar aquest recurs, sobretot a la gent jove o al professional que vulgui utilitzar per a seguir endavant. Però la meva pregunta, també llançada hacia els polítics, que esta vesprada ens acompanyen, és de fer la ciutat com recurs educatiu. És el que a mi més me xoca i m'agradaria que seguirà endavant. No, jo ho veig tan clar com que la pròpia assignatura que jo faig a la universitat, que es diu Espais Urbans, és evident que ahir tots els dies estem parlant dels recursos per explicar i per entendre la ciutat, que és un fet essencial. Però jo posaria un exemple que a mi sempre m'ha cridat l'atenció. En el carrer de la Barraca, ho dic perquè així podem apuntar alguna cosa. El seu barri. Carrer de la Barraca, cantonada en Avinguda del Mediterrani, denominada la Síquia del Gas, allà encara n'hi ha un taulellet xicotet que posa calle de la Barraca i encara se veu un trosset d'un escut de la ciutat de València. Hem localitzat una fotografia del moment en el que aquest carrer va adoptar aquest nom, que va ser justament en honor de la novel·la de Blasco Ibáñez, La Barraca, no perquè allí n'hi hagueren barraques, sinó per això, i sempre m'ha cridat l'atenció que no hi haguera mai cap escola que anara allí a confrontar la fotografia amb la realitat, de tal manera que tu pogueres explicar un personatge com Vicente Blasco Ibáñez i la seva novel·la a través de les fites urbanes que resten d'aquell element. Jo trobo que és un exemple paradigmàtic de la supervivència en la geografia urbana d'esta ciutat d'elements que permetrien anclar el que comentàvem al principi, que és la història i la geografia, l'espai i el temps, que a mi me sembla que és essencial. En definitiva, arribem sempre a aquesta realitat. Espai i temps, si aconseguim enllaçar-los, tindrem un projecte autènticament educador també de ciutat. Última pregunta. Bé, bona vesprada. Jo tenia una pregunta fonamentalment per al professor Boira respecte al que has comentat, que com bé sabem les macroregions pareix que sembla el camí cap on caminar i per on es centrarà el creixement econòmic en les principals regions al món. Aleshores, clar, així es planteja un problema pel que fa, per exemple, estem preparats, per exemple, en l'àmbit de la governança, en l'àmbit de la política, de les institucions que tenim per a afrontar aquest canvi d'escala, és a dir, per exemple, en el cas de València, per a liderar aquesta àrea metropolitana o aquest espai dins del corredor mediterrani. Un poc per ahir és el que volia preguntar-te, si estem preparats per a aquest canvi d'escala i per a afrontar aquest repte en el futur. És una molt bona pregunta perquè implica dues coses. Implica logística, implica infraestructures, que això seran necessàries. Vull dir, si n'hi ha que posar un corredor mediterrani cal posar-lo i el tercer fil no és exactament el corredor mediterrani, moltes vegades se confon, no és això, i això parlem, ja sé que és un poc avorrit parlar de logística i de transport, però això és important. Però l'altre punt que tu comentes és essencial, que és la governança, és entendre les aliances territorials, les aliances urbanes. Tot això, Ricard també ho comentava respecte, per exemple, de Barcelona o d'altres ciutats europees. Com entrar en aliança amb altres territoris i amb altres regions de tal manera que un no pot fer mai una cosa si no és en col·laboració, en complicitat amb altres, és una tasca tan essencial o al mateix nivell, per lo menos, que la logística i les infraestructures, que també són coses que cal fer. Però creu-me quan jo dic que el futur d'Europa seran estos corredors urbans, aquestes macroregions urbanes que s'estendran quilòmetres i que centenars de quilòmetres i que seran estructurades per estos eixos de transport, per exemple, com el que alguns estem defensant des de fa temps, que és el corredor mediterrani. Bé, jo crec que heu perdut una oportunitat d'or per a fer la pregunta del milió, la més important, la de més rellevància ara mateix que tenim damunt la taula de la ciutat de València, i era preguntar-li a l'alcalde com ha vingut fins així, si a peu, si en bici, si en l'Audi, en el Ford, però bueno, d'això ja s'ocuparan els periòdics i demà ho sabrem segur. I ja per acabar m'agradaria citar breument un fragment d'un clàssic de la literatura, una novel·la que es diu Tiempo de silencio i que diu així: un hombre es la imagen de una ciudad y una ciudad las vísceras puestas al revés de un hombre.
un hombre encuentra en su ciudad no solo su determinación como persona y su razón de ser, sino también los impedimentos múltiples y los obstáculos invencibles que le impiden llegar a ser. I reincidint en aquesta complicitat, en aquesta relació complicada entre la ciutat i els seus habitants, que moltes vegades es dona, em ve al cap una cançó de Senyor i el Cor Brutal que es diu València eres una puta. Doncs bé, a esta puta ara li acaba d'eixir un Richard Gere en forma de gent vibrant com tots vosaltres, que la va convertir en una pretty woman o pretty city, una València bonica que ara només falta que es crega que ho és. Moltes gràcies, bona vesprada. Ja passen 2:15. Ja passen